Esquerra Republicana de Catalunya ha celebrat la licitació de la redacció del projecte per construir la variant de la carretera N420 al seu pas per Gandesa. Ara bé, els republicans recelen que l'obra es pugui allargar en el temps. Per això, la senadora ebrenca Vanessa Callau ha explicat que el grup d'Esquerra registrarà al Senat una bateria de preguntes per reclamar un calendari d'execució i una periodificació pressupostària. Esquerra Republicana registrarem diferents preguntes per escrit al govern espanyol reclamant un calendari d'execució i periodificació pressupostària. Volem que quedi negre sobre blanc la seva resposta. No volem que es torni a repetir el que ja hem viscut durant anys, és a dir, 20 anys més de posar als pressupostos unes partides sabent que no acabaran executant-se. Aquesta variant de només 5,1 quilòmetres en el seu inici i ara de 6,5 quilòmetres ha de ser una prioritat i una realitat al més aviat possible. El regidor i alcaldable d'Esquerra a Gandesa, Joan Aubanell, ha remarcat que aquesta és una infraestructura necessària per millorar la mobilitat i la seguretat viària al municipi. Estem a favor d'aquesta infraestructura que és necessària per temes mediambientals, per la seguretat vial i traure aquests camions, este pas de matèries també perilloses del centre de Gandesa. Per la seva part, la diputada al Congrés, la republicana Norma Pujol, ha recordat la reivindicació feta durant anys per l'exalcalde i exsenador Miquel Aubà per tal d'aconseguir aquesta infraestructura. I avui estem aquí per recordar que si algú va personificar al llarg de tota la seva trajectòria política la lluita, la denúncia i la reivindicació de la construcció de la variant de Gandesa va ser Miquel Aubà.